El concepte d'escola laica, creada pel mestre Ferrer Guàrdia, va servir com a model per construir 5 centres a Menorca a principi del segle XX. Després de ser clausurats repetidament pel sistema monàrquic, van desaparèixer l'any 1936. Pere Caules va ser alumne del centre racionalista que hi havia a Ciutadella, que es basava en l'ensenyament científic. La religió, jo, li prestava poca atenció, de manera que nombres i lletres, això és el que es depèn aprendre. I jo allà m'hi dedicava a fons, la veritat, i prenia gust, es farò. T'explicava una lliçó d'aritmètica, t'explicava una de matemàtiques, perquè hi posam ses atxes, i perquè hi posam aquí, amb una paraula, ho donava entenent. L'escola moderna va representar l'entrada de la classe obrera dins les aules, fins llavors reservades a les famílies benestants, i va obrir una bretxa en la societat d'aquell temps. La classe obrera, que ven claramente que para que tengan una educación sus hijos, pues tienen que crear, ellos mismos crean las escuelas. Y por eso es una auténtica revolución que el sistema feudal o el sistema monárquico pues no podía soportar. Abans de desaparèixer, l'escola moderna va aconseguir també introduir l'educació mixta dins les aules. L'escola era molt més.